aquesta vaca per aquí avall, segur que no passarà res, eh? Ja us ho asseguro, la pinya. Tots els que punt d'entrar en la seva posició s'agafen de braç. Primer es col·loca un d'en peus, ara es col·loca l'altre. Ja tenim els dos de l'estructura. Tots els col·locats, treballa punt, peu a l'espatlla, carregat, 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 sí! Molt bé! Molt bé, nen, molt bé, nen, xeca! Molt bé, els nens del Vendrell carregant els dos de vuit amb molt revinga, treballa, treballa, s'està mirant. Pot debatre el nostre passat, ni el que som, però volem tornar a demostrar-ho. Vine a l'assaig general del dia 24 a la plaça Vella i a la Diada de Santa Anna. Fem el poble vermell, fem el repte possible.